És el moment de l'entrevista al Finet i pel mig de TAC 12 i a més avui una entrevista important, especial, com fem sempre al programa i que ens ve d'una miqueta més enllà del territori del Camp de Tarragona i li hem d'agrair especialment al president dels Castellers de Vilafranca, Joan Badell, que avui ens acompanya al programa tenint en compte el que ve, el que hi ha a l'Arboç i la seva festa major. Joan Badell, com estàs? Benvingut. Hola, bona tarda, bé. Tot a punt? Tot a punt o no? Bé, tot a punt encara no. Queden uns dies molt importants amb l'objectiu, evidentment, de Sant Fèlix. Queden 3 assajos importants, queden 2 actuacions molt importants i queda, evidentment, la diada de Sant Fèlix amb la prèvia del 29 d'agost, que és la vigília de Sant Fèlix i que a Vilafranca ja comencem a escalfar la maquinària. I això està molt bé. Escolta'm, Joan, abans d'entrar en tota aquesta maquinària que esteu escalfant, venim de Gràcia, vau estar a Gràcia. Va ser difícil gestionar tot allò, eh? Sí, la veritat és que va ser una actuació molt estranya, una actuació complicada de gestionar i amb una falta de cert lideratge, perquè quan tenies problemes de posició d'aigües, d'ubicació de la canalla, mai trobaves l'interlocutor exacte que et solucionés el problema. Jo crec que va ser un cúmul de moltes circumstàncies que van acabar portant a un fracàs de la diada, evidentment. D'entrada no podíem entrar a plaça a les 7 perquè hi havia tots els actes d'entrega de premis, això va fer que ens haguéssim d'esperar, això ja comença a estressar una miqueta la gent, perquè a més feia molta xafogó, estàvem estrets. L'entrada de plaça va ser horrorosa, l'entrada de plaça, sort que vam dir de no fer els pilars caminant, perquè era evident que no podien entrar en un pilar caminant, tot i que tinc els meus dubtes perquè potser en un pilar caminant la gent no veu venir i s'aparten, però en aquell moment es va optar per entrar a peu i al final nosaltres, la colla va entrar pràcticament un a un, casteller per casteller. Després l'ubicació vam quedar posicionats al mig de la plaça en un lloc molt estrany. Dintre la canalla estaven tots barrejats de les 4 colles, això tampoc és massa normal. Nosaltres vam entrar evidentment als últims, vaig demanar on estava el nostre, on ens col·locàvem i em van indicar per aquí, però hi havia els xiquets de Reus, hi havia les joves de Valls, que cap problema en compartir espais, però sempre és millor que cada colla tingui el seu petit espai per gestionar la... En fi... Ha de servir d'aprenentatge, però, tot això, Joan, no? És un dia d'aquells de dir, escolta'm, tothom ha d'aprendre a fer les coses millor i ja està, no? Sí, evidentment. Sí que és cert que el tema sanitari estava molt ben resolt perquè hi havia molts metges, hi havia bastantes ambulàncies, hi havia un bon hospital de campanya, sort d'això, però tot així les 2 caigudes consecutives del nostre 4-9 en Folra i del 5-8 de Reus van col·lapsar aquest servei i l'actuació, evidentment, va començar a 3/4 d'hora tard. Jo, amb això, el tema de l'inici de les actuacions, per exemple, l'exemple de Sant Magí ha de ser exemplar, no? És una falta de respecte pel públic, pels mitjans de comunicació, pels castellers i pels familiars dels castellers, començar una actuació a 3/4 d'hora tard. Ostres, hem d'intentar entre tots agilitzar, complir els horaris i continuant amb el respecte pel públic, anar el màxim de ràpid possible a l'hora de muntar les pinyes. Fem castells pel públic. Joan, va, entrem en matèria dels castellers de Vilafranca. Tinc ganes de parlar amb tu dels castellers de Vilafranca. Et faré fer de professor. Cap problema. Ets president i ara professor. Li has de posar la nota als castellers de Vilafranca en aquest inici de temporada 2019, del 0 al 10. Quina nota li poses? Un 8. Un 8? Sí. Nota alta? Sí. Per què? Com? Bé, perquè... Algú diria, potser molt alta, o no? Sí, entenc que la gent que veu en el resultat final la nota pot ser excessivament alta i generosa, és evident, però els que estem vivint dia a dia al Figuerot, els que estem muntant i desmuntant els castells, estem deixant una colla preparada pel futur, aleshores per això li poso... Evidentment que els resultats podríem deixar-ho amb un 7, siguin també generosos. No, ets tu el professor, però la veritat és que estem fent castellers nous a tots nivells, a Folra, a Manilles, a Tronc, estem canviant gent de posició pensant en l'any que ve, estem fent crec una aposta generosa pels que vinguin l'any que ve es trobin una colla preparada i no cremada, que és com estàvem entre cometes els últims temps, fruit del desgast de tants anys de liderar, de tanta autoexigència i no ens enganyem, de tant competir, no ens n'amaguem, a nosaltres ens agrada i això al final et porta que la gent s'aturen i que la gent al final es lesionen o es cansen o hem de fer un canvi generacional que ja ens toca. El millor ha estat el Castell de Déu fins ara o no? Evidentment, sí. Jo crec que el millor ha estat el Castell de Déu, el millor ha estat les Torres de Nou en Folra i bé, tampoc és que hàgim caigut potser tant com l'any passat i de les caigudes, així com l'any passat vam prendre mal i vam tenir lesionats, aquest any el millor ha estat que no tenim encara cap lesionat. Per tant, jo crec que el millor per mi és el Castell de Déu.
tot i que satisfet personalment no n'estic. Perquè queda carregat només. Sí, el 3 de 10, els castells de Vilafranca l'hem de descarregar, és evident. Un 3 de 10 carregat et satisfà perquè tornes a ser colla de 10, estàs allà, va ser un petit accident, ja sortien dosos, per tant no va ser allò un castell que anés just, però evidentment no estic tampoc satisfet del resultat del 3 de 10. Ara bé, el millor és que aquest any sembla que les lesions ens estan respectant i tenim una canalla que tenim més canalla que l'any passat i que veuen que caiem poc, perquè amb el tema sobretot de desmuntar els 4 de 9 en folre hi ha una doble lectura, hi ha la lectura negativa que desmuntes un castell, però la canalla també t'agafa confiança perquè veu que quan un castell va malament el desmuntes i això també fan que confiïn més en el cap de colla perquè, ostres, quan va malament ella ens diu avall, això també crec que és positiu, no? Joan, i el pitjor, ho hem mig explicat, però el pitjor, aquestes caigudes, potser hi ha hagut algunes caigudes, l'altre dia el Pilar de Set aquell, de la Bisbal, és una caiguda lletja, l'altre dia cau un altre amb el 4-9, els problemes amb el 4-9 en folre, que jo crec que ja no només vostres, jo crec que de mig món casteller, tot això sorprèn. És per intentar buscar, el pitjor està per aquí, això, o no? El pitjor jo crec que en el nostre cas concret, per mi és una mica la falta, la pèrdua de gamma, no? Som una colla que fins fa un parell d'anys dominàvem el 3 i el 4-9 amb agulla, havíem fet fins fa un parell o 3 anys també poc, però teníem el 3 de 8 per sota, en algun moment havíem fet el 5 de 9, teníem més repertori, no? Ara sí que, degut a tots aquests canvis i tota la renovació i evidentment la menys assistència de castellers ens fa que estem perdent una mica de gamma que estem intentant també recuperar i que espero que aquest any ben aviat puguem recuperar algun dels castells grans. M'estàs posant l'entrevista perfecta. M'ho estàs fent molt fàcil. Diu, no, esperem que aviat... Vinga, va, escolta'm. Teniu una cosa molt bona, jo crec que els castellers de Vilafranca, això ho hem parlat amb l'Aina, que és que sou molt sincers a l'hora de parlar dels objectius immediats. Intentem ser-ho sempre, sí. No, escolta'm, Toni Bach, a qui també li agraïm, perquè sempre ens atén als finals de dia, escolta'm, i la pròxima dia què? Pam, pam, pam. Catllà. El Catllà, la intenció és 3 de 9, evidentment, amb les manilles del 3 de 10 al folre, torre de 9, i després, si poguéssim estrenar el 3 de 9 amb agulla, no el descartem. Això passa per fer el 3 de 8 amb l'agulla demà assaig i divendres assaig, i el Catllà, a veure si poguéssim estrenar el 3 de 9 amb folre i agulla, si no acabaríem amb 4 de 9, amb folre i Pilar de 7. I Pilar de 7, sí, molt bé. Intentareu arribar per estrenar aquest castell al Catllà, a veure si hi podeu arribar. Intentarem. No ho podem assegurar perquè queden 2 assajos, és un castell del 3 de 9 amb folre i agulla que ja fa ara un any i alguna que no fem, per tant no hem deixat de dominar-lo i és un castell que ens costarà, evidentment. Aleshores depèn molt dels 2 últims assajos, de com lliguem el folre, que més o menys el tenim bastant apamat i bastant bé, però ara falta acabar l'entrada aquella de l'enxaneta dintre del Pilar, la sortida de dosos, és complicat, estem treballant això, però no està descartat, Anem a dormir una estoneta i anirem a l'Arbós. A Màxims. A Màxims és el castell de 10? Sí. Sí. 3 de 10. La intenció és que sí. Sí. Depèn, evidentment, hi ha un castell de 10, doncs depèn dels castellers que puguem desplaçar, depèn de diversos factors, depèn, evidentment, de no haver caigut al Catllà, la premissa número 1 és no haver caigut al Catllà, la número 2 és que divendres fem un bon assaig a 3 de 10, i la número 3, doncs, si arrestem suficients camises, el 3 de 10 en principi està previst per les Wurst. No l'asseguro, no el puc assegurar perquè... Però vosaltres el teniu entre cella i cella, però el teniu allà. Sí, la intenció és fer-ho a l'Arbós, descarregar-lo, per anar a Sant Fèlix amb aquest plus que sempre ens dona el 3 de 10 descarregat. És un risc, però els castells són riscs. Sempre he pensat, com arrisquen els castells de Vilafranca? Ja ho heu fet, això de l'Arbós, de fer el castell de 10, no és la primera vegada que ho faríeu. Dic, com arrisquen aquests castells de Vilafranca abans de Sant Fèlix? Sí que tindrem 5 dies aquesta vegada de marge, però Déu-n'hi-do, Ja ho sabem. Sí, però al final, si no hi hagués aquest risc, no hi haguessin aquestes incògnites, els castells no estaríem aquí. Vull dir, estem aquí perquè els castells tenen aquesta peculiaritat de risc, de jugar-te-la, de saber tirar les cartes en un moment adequat, no? I evidentment que és un risc, però si valores, si mires la part més positiva, si descarregues el 3 de 10 a l'Arbós, et dona molta força per encarar Sant Fèlix amb molta confiança i et dona el castell de sortida,
que amb això ja tens molt de guanyant. Correcte, aquesta seria l'estrena, per tant, per l'Arbós. Déu-n'hi-do el calendari que els hi ve. Sí, intentaran arribar amb aquest... A l'Arbós, evidentment, jo crec que les coses aniran a sortir de Torrenou per veure com estem de peu, escalfar manilles, escalfar folre, i si a la Torrenou veiem que el peu està suficient, no ens cau i tot va com ha d'anar, 3 de 10 a darrere. Déu-n'hi-do. Molt bé. I escolta'm, ja posats, arribem a Sant Fèlix. Ho teniu clar? Tinc la sensació que ho teniu clar. Bastant clar. Ja et dic, no m'agrada gens perdre gamma, però el tenir menys gamma també et fa esvair dubtes, no? Perquè si estàs treballant el 3 i 4 a 10, torre 8 net a 4 9 net, i les dues agulles i el 5 de 9, vas jugant i a l'últim assaig ho acabes de configurar, no? Però per desgràcia no tenim tanta gamma, aleshores està bastant clar. Arria, Joan, sense por. El 3 a 10 és el que ens agradaria, evidentment, no sé si de sortida, però és evident que el 3 a 10 va per Sant Fèlix segur, perquè aquí no patim per pinya, aquí doncs per Sant Fèlix sempre acostumem a tenir molta pinya, és el dia d'any que tenim més pinya, Sant Fèlix i concurs. Estem treballant també el 4 a 9 net, que aquest segur que no el tirem abans de Sant Fèlix, seria la gran aposta, la gran novetat per Sant Fèlix, un 4 a 9 net que doncs, ens està donant molt bons resultats, un 4 a 9 net lleugeret, que l'assaig ens està sortint bé, que el tronc, així com fa un parell d'anys no funcionaven de coco, estan funcionant bé de cap, aleshores jo amb aquest 4 a 9 hi confio molt, i per acabar, doncs, evidentment, seria un dels dos castells amb agulla, el 3 o el 4 a 9, i estrenar el Pilar de 7, que aquest a mi particular... De 8, perdona, sort que m'has corregit. No, estrenar el Pilar de 8, que aquest particularment em fa també molta il·lusió, perquè és un pilar tot renovat, no? És un pilar tot renovat, que hi hem dedicat moltes hores, és el que et deia abans, assaig, repetir alineació, t'acaba sortint el de 6, el de 7 i el de 8, que espero el puguem estrenar. L'any passat per Sant Fèlix no vam poder acabar amb el Pilar de 8, o sigui, això per un castell a Vilafranca, el dia de Sant Fèlix, no poder acabar amb un gran pilar, doncs també et deixa tocant, no? Llavors hem de fer el que sigui per poder arribar a la ronda de pilars, el que diu sempre el Toni, un dels nostres lemes del nostre equip és fins al pilar, no? Es lluita fins al pilar, per tant, aviam si podem arribar amb aquest Pilar de 8 i estrenar-lo per Sant Fèlix. Si no l'estrenem abans, que ho dubto molt, però no està descartat tampoc que es pugui estrenar a l'Arbós o al Catllà, tot i que és més difícil, però bé, és més difícil perquè ens va caure el Pilar de 7 a la Bisbal. De totes maneres, ahir el vam descarregar assaig sencer, demà l'hem de fer assaig, divendres hem de fer assaig, el Catllà també el farem de 7, suposo. Bueno, per aquí estan els temes, estan les dues agulles, 3 de 10, 4 de 9 net. Joan, més que l'aigua. Torre de 8 neta no arribarà, aquest castell segur que no arribarà, estem treballant una torre de 8 neta molt lleugera. M'han dit que molt renovada. Tota renovada, tota nova, igual que el Pilar, estem fent el mateix que amb el Pilar, doncs amb la torre. Doncs per això estem amb alguna menys de gamma, perquè estem preparant-nos ja pels propers 15 anys. No pel proper any, sinó pels propers 15 anys del que hem fet. 15? Bueno. Pels propers 15 anys? La generació de castellers que han estat pujant als nostres troncs i que molts continuen pujant, han estat 20 anys pujant i fent treus de 10, torres de 8 net. Si agafes bueno, cal dir noms, però si agafes molts dels nostres castellers han estat 20 anys liderant. Doncs estem mirant castellers joves que puguin aguantar 10-15 anys més de lideratge. Joan, ho intentarem. Recte final de l'entrevista. Abans has fet ja de professor, ara et faré fer de periodista. Som-hi. Val. O sigui, jo et diré una cosa i tu has d'intentar fer un titular de com ho veus tu. Què et sembla? Val. Sí? Sí, i tant. Colla Vella dels Xiquets de Valls. Actualment és la millor colla. La colla que està més en forma, la colla que té més gamma, la colla que ha aplicat un mètode que li està funcionant, els millors. Això per vosaltres com ho porteu? Bé. Sí. Sí. Vull dir, vosaltres estàu al revés, llavors. Vull dir, heu estat molts anys allà. Hem estat molts anys ocupant el paper de la Colla Vella. Home, evidentment que t'agrada més anar al davant, liderar i marcar la pauta, no? Però és un canvi de paradigma, és un canvi de rol, que l'any passat ens va costar, similar que a la majoria d'actuacions no sortíem amb millor actuació, i aquest any ja ho sabem portar millor perquè s'està veient el treball que s'està fent a darrere, no? Però escolta'm una cosa, amb tota disciplina esportiva,
No hi ha cap equip, no hi ha cap selecció, no hi ha cap esportista, sigui individual o col·lectiu, que hagi liderat o hagi guanyat 20 títols seguits, 20 mundials seguits, 20 lligues seguides. Era evident que tard o d'hora havíem de cedir el tro en alguna altra colla, i en aquest cas doncs, ha estat la Vella, que jo crec que la Vella ha fet un treball, ha mirat també què fèiem nosaltres, més sumat al seu mètode, més a les ganes que tenen, evidentment, de tornar a liderar, i ho han aconseguit, no? Per tant, em té el barret. Que en queden més. Colla Jove Xiquets de Tarragona. La Jove Xiquets de Tarragona, home, jo veig una colla doncs molt en forma, que el seu gran valor és el potencial de gent que tenen i que encara els queden per arribar a coses molt bones, no? I això també genera molta il·lusió i és una manera fàcil de poder tenir la gent engrescada quan encara et queda per fer, per exemple, la Torre 8 neta, descarregar el 4-9 net, anar cap a castells aquests més de somni com la Torre 9 sense manilles, 3 de 8 per sota, explorar aquest 9 de 9. Que bé tornes a reconduir una altra vegada cap al vostre terreny, allò de el bagatge que tens de darrere. No, la Colla Jove de Tarragona... No, que sí, que se t'entén. És una colla que jo crec que, t'ho dic, el seu valor més fort és el potencial de gent. Van al Callà i són el doble que nosaltres, vinen a Sant Fèlix i segurament seran més gent que nosaltres, i estan explotant, és evident, no? Me'n queda una. El 4 els hi falta. El 4 sí, el Gorka el té entre Capcella i Xella. Aquest castell doncs il·lusiona molt, fa molta colla, engresca molt. Tu creus que farà la Jove? Sí, i tant. Sí? Sí. Aquest any que ve. A més, és un castell que el veurem les colles, jo crec que des de la nova taula de punts del concurs, les colles capdavanteres ens l'hem posat una altra vegada al cap totes. És veritat. Joan, que me'n queda una. Colla Joves Xiquets de Valls. Bueno, doncs al revés de la Colla Jove de Tarragona, no? Falta de gent, tenen un gran tronc, tenen castellers molt bons, però el seu handicap és la falta de gent, no? I si no poden afrontar els castells de 10 per falta de gent, és feina seva de mirar on poden cercar més castellers que els permeti assajar bé els castells de 10 i els castells amb manilles, que potser és la seva assignatura pendent de fa anys. Tot i així és una colla que ha recuperat el pilar molt bé els últims anys, i que jo crec que els propers objectius d'aquesta colla han de ser els 2 castells de 9 amb agulla, que no són fàcils, però crec que tenen potencial per fer-ho. I queda l'última. Joan, si hem parlat dels castellers de Vilafranca, de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, de la Colla Jove Xiquets de Tarragona i de la Colla Joves Xiquets de Valls, les 4 estaran a Sant Fèlix el dia 30 d'agost? I tant, sí, jo no en dubto. Cap dubte, eh? Sí. Bé, com saps, hi ha el tema dels drets d'imatge, que està complicat perquè hi ha 2 colles que els tenen d'una manera, 2 colles que els tenen d'una altra manera. Avui hi ha el sorteig de Sant Fèlix i la signatura... Aquest programa l'hem enregistrat abans de fer-se el sorteig i per això ho anireu veient vosaltres en pantalla, però per això nosaltres no en parlem, perquè l'hem enregistrat abans que es faci el sorteig. Perdona, Joan, que així la gent ho entenia. Jo crec que hi haurà les 4 colles. Buscarem solucions en benefici de Sant Fèlix, en benefici del món casteller i evidentment de les 4 colles que tenim ja programada aquesta diada de fa molts mesos en els nostres calendaris, i jo crec que evidentment que hi haurà les 4 colles que entre tots trobarem solucions, i el tema està bàsicament en què la Jove de Tarragona i la Colla Joves dels Xiquets de Valls tenen els seus drets d'imatge cedits en exclusiva a la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, i la Coordinadora els ha cedit en exclusiva a SOM, i evidentment l'Ajuntament de Vilafranca, com a entitat que paga a les colles perquè vinguin a actuar, una de les clàusules del contracte, que n'hi ha moltes, és que, evidentment, qui paga vol els drets d'imatge de les colles per promoció de la ciutat, que aquí no hi ha massa problema, i per poder fer la retransmissió en directe a través de Penedès Televisió, que és la televisió local de Vilafranca i del Penedès. Això, Joan, interpreta no seria problema, tenint en compte que aquesta casa, TAC12, per exemple, ha fet totes aquestes diades on hi ha implicades les colles del territori TAC12. Sí, jo crec que jo crec que ha de cedir, no? Està clar que SOM té els drets en exclusiva de 2 de les colles, i jo crec que aquí SOM, la xarxa Penedès Televisió, s'han d'entendre. I s'entendran, no?
Estic segur que sí, I a més, bueno, és que jo també crec que qui paga en aquest cas doncs és normal que demani uns drets d'imatge de l'actuació que paga, no? Però aquí és que... És un embolic, no? És un embolic. Estaríem hores aquí, no? Hi ha ocupació de via pública, hi ha sessions en exclusiva, en fi, hi ha tota una sèrie d'històries llargues que podríem estar una hora parlant i... Joan, que ens agrada parlar molt de castells a nosaltres. I tant. Ah, que sí? I tant. Sí. Joan, t'agraïm que hagis vingut avui amb nosaltres al Finet i pel mig aquest DAC12. Has fet de professor, has fet de president, has fet de periodista, t'hem fet fer una miqueta tots els papers. Molta sort per les pròximes diades que tenen els castellers de Vilafranca. Això esperem que ens ho mereixem i doncs gràcies per haver-me convidat i molt amables per passar aquesta estona aquí a TAC12 amb la gent de Tarragona. Molt bé, gràcies a en Joan Badell, president dels Castellers de Vilafranca, avui protagonista del Finet i pel mig, un Finet que continua.